Tomàs Cosiner, el Vilosell 2016. És el nom del celler i de l'enòleg que l'elabora, i Vilosell 2016, Vilosell, és el nom del poble on s'elabora, un poble de les Garrigues. Tomàs Cosiner és potser l'enòleg més representatiu de la Riu Costers del Segre, a més del celler que porta el seu nom, propietari de Castell del Remei i també de Cérvola Celler, raïm de vinyes ecològiques, de les varietats Ull de Llebre, Syrah i Garnatxa. La intensitat seria la primera impressió d'espècies i de tinta. També són de fruita madura, de fruita vermella, valent, intens, com correspon al clima de les Garrigues. Uf! Està boníssim. Arribarà la meva dona, ja me l'hauré acabat.